començar, voldria retre homenatge a un home que, si parlant de Firó, ho du la mateixa paraula. És un home que du 48 anys sortint en el Firó com a personatge. Reclam l'assistència a la meva esquerra del senyor Joan Oliver, capità de Santa Maria. Si vols posar un genoll en terra, per favor. El poder que m'atorguen els capitans, sapiguent el que sé que ells no saben, i jo no diré, te faig posseïdor d'un any més. I ja en són 49. Pel poder que me dona el poble de Sóller, me deu el poder que faig entrega dels 50. Senyoriques, abans de començar, els 2 darrers dies he assistit a dues discussions que no m'han agradat gens. Per tant, prec a tothom que no és de Sóller i ha vengut a compartir avui aquest dia amb nosaltres, se posi la mà al cor. I els anomen Sollericos Pironeros. A dia d'avui, tots som un! I ara sí, ara ja començam. Solleriques! Solleriques! Sollerics! Solleriques! Ara i aquí vos heu congregat. Les campanes parroquials per tal causa vos han cridat. I el motiu de tal alarma és fer-vos a tots evident que Sóller està en perill greu i imminent. Nostre poble està en perill de caure en mans dels enemics que han vengut com a llons, ben resolts i decidits. Venen per robar vostres béns i riqueses i moltes altres coses de més valor i bellesa. Venen per
venen de la moreria amb barcos grans i petits, disposts a lograr tal cosa, ben armats i decidits. I segons notícies rebudes, se sap que han desembarcat i han pres camí cap a el poble per començar el combat. Alertau, ja són aquí! Som el bandoler de la Serra Tramuntana. Amb el que tan bo si voleu escoltar! Què vol que escoltem? Què vol que escoltem? Què hem escoltat? Tu diràs. Com te treballes? Vols la nostra ajuda o no la vols? Si no, anem a les muntanyes! Jo que pensava bé, però la decisió no és meva. Haurà de ser el poble de Sóller. Sollerits! Sí! Jo que són ben dignes aquests homes d'alabança i de perdó. I el seu comportament indica un gran valor. Què hi deis? Els de perdonam? Lluitem com a germans contra sarrins i musulmans, però m'heu de prometre que em matareu més de 1000. 1000, capità. 2000! Però perdó! Per allà on passeu, lluitarem fins a morir! I de lluitem com a germans contra sarrins i musulmans! Sollerits! Sollerits! Solleriques! Heu vengut com a guerrers i fins i tot han vengut en sostinguts els bandolers! I tot això us demana com altres sollerits! Han de permetre que faci tant de maig l'enemic? I demano a la lluita, sollerits, sense temor i amb coratge contra el nostre enemic! A la lluita i a combatre, a l'ajuda del bon Déu, vaja el mantell de Maria i el patró Sant Bartomeu! A la lluita, sollerits! A la lluita amb valentia, a combatre i a vèncer! Sota la moreria! Visca Sóller! Visca Sóller! Visca Sóller! Si voleu posar-nos noi en terra, abans de partir cap a la batalla, pregarem a la Mare de Déu de la Victòria. Donis! Bebe, no, tranquil. No ho pugui agafar bé, almenys. A vos, Verge Maria, Mare de Déu, de Nostre Senyor, a vos trametem, com a feu cristians, nostres súpliques i pregàries, que il·lumineu nostre esperit, que encamineu nostres petjades i sent el guiatge de nostre pensament, ens faceu aconseguir l'objectiu que tots desitjam,
fent-nos aconseguir sencera i plena victòria. Amén.